Els incendis d'Eivissa i Petra han arribat en ple període de protestes dels agents de l'IBANAT pel salari i les condicions laborals. Avui ha estat el tercer dijous consecutiu de manifestació. En aquesta ocasió ha tingut lloc davant el consolat demà. Protesten per la retallada de sous d'un 5%. De fet, demanen equiparar els seus sous a la mitjana de treballadors públics del govern balear perquè alguns estan cobrant menys de 800 euros al mes. El president del govern, Francesc Antich, ha rebut els representants dels treballadors i els ha promès que es millorarà el material de feina.